Sábado, sabadete, vull dir, dissabte, dissabtet, camisa nova i curiositat sobre mi. Avui us porto un vídeo una mica més informal, perquè sí, sempre us estic parlant de temes seriosos i us agrada el meu contingut i estic molt agraïda, però avui presento una mica la persona que hi ha darrere. Tinc alguns vídeos presentant-me, però com m'han crescut bastant els seguidors, torno a presentar-me un cop més. El meu nom és Maria, que ja ho sabeu, tinc 30 anys, tinc una família. Actualment visc amb la meva parella, que ha sigut la meva xarxa de suport tot aquest temps, juntament amb els meus pares, i el meu germà, que ara mateix no està vivint aquí, està vivint fora. No diré quina comunitat, per si de cas, però que està vivint fora. Sí, tinc aquí una guia del que us dic i no dic, perquè si no em lio després. Tinc dos tatuatges, un a l'esquena, que és una flor de lotus. No crec que es vegin gaire. No és que no es veuran. Bueno, ja us ho ensenyaré en un altre vídeo, ben ensenyat. I tinc tatuades les meves dues princeses en el braç, aquí, que són aquestes. Això és un quadre que vaig fer jo, amb peces de Pulne. Aquesta es diu Qui i aquesta es diu Kiva. La Kiva ens va deixar el 30 de setembre i estic passant un procés, de dol una mica complicat, perquè era una gossa de suport que em va ajudar molt amb els trastorns mentals i en les pitjors etapes de la meva vida, i no tenir-la m'ha suposat un buit bastant gran perquè era un membre de la família. També tinc actualment, que el vam adoptar fa un parell d'anyets ja, el branquitis. El branquitis és aquest aquí, es diu Branco, vam mantenir-li el nom, la vam adoptar una protectora. És molt semblant a la Kiva, però no sé, o sigui, molt semblant físicament, perquè hi ha gent que els confon, però no s'assemblen en res en caràcter, ja us ho dic. El Branco no el tinc tatuat, com a curiositat, també us ho dic, M'encanten els animals, i entre les meves aficions, doncs, he fet teatre, m'agrada viatjar, m'agrada la ràdio, també he fet de ràdio, per cert, la jardineria, fer manualitats, són algunes de les coses que a mi m'agraden. Què més? Estudis. Vaig fer el batxillerat social, diuen qui val i qui no el social, doncs mira, jo no valia, vaig anar al social, i vaig estudiar la carrera de Ciències Polítiques i Gestió Pública, tot i que no vaig acabar l'últim any, em vaig quedar a mitges perquè ja van començar a aparèixer més els trastorns mentals i em donava pànic anar, em quedava al cotxe hores plorant i era incapaç d'assistir a les classes ni de fer res. I aquí és una mica com comença el meu debacle. Per lo que fa a oficis, he après els oficis de peixateria i carnisseria. Quan estudiava vaig començar a treballar i per guanyar diners on pagaven molt bé són els oficis, i la gent jove avui dia no vol aprendre oficis. Per tant vaig aprendre l'ofici que me'l van ensenyar, i ho agraeixo des d'aquí als que em van ensenyar, l'ofici de peixateria i carnisseria. I la xarcuteria també vaig aprendre, però sobretot em vaig entrar en peixateria com a top 1, top 2 carnisseria i top 3 xarcuteria. I vaig aprendre molt sobre el tema dels peixos, no només si eren blancs i blaus, sinó tot el que podien aportar, no aportar, les zones de pesca, i des de llavors soc més fan, que ja m'agradava, de l'esnorkel, dels animalets, i quan viatjo pel món i vaig a zones de mar, intento fer snorkel i veure corals i coses. Tinc por al submarinisme, però igualment soc asmàtica, per tant, depèn quines excursions, tampoc les puc fer perquè m'asfixio. Parlant d'asmes, també soc diabètica. Em compro el sucre normalment i intento regular-me el millor que puc, però a vegades amb l'ansietat i l'estrès no ajuden a mantenir-me correctament el sucre, ja que transformen molt la meva rutina alimentària, aquest estrès, aquesta ansietat i la depressió, i molts cops no ho gestiono, a part de que tinc picos de sucre o coses que a vegades, per molt bé que m'alimenti i per molt bé que faci les medicacions, el meu propi cos està tan alterat que se m'altera tot. Aquestes són algunes coses sobre mi, però si voleu saber més coses, no us demanaré, com dic sempre, ni que em seguiu, ni que em poseu like, ni que em compartiu, però sí dir-vos que les meves xarxes són públiques i a través de les meves xarxes podeu conèixer una mica més qui sóc. Sobretot a YouTube, on tinc penjats 12 capítols, que jo els dic com podcast, on explico diversos temes. Parlo sobre la importància de l'entorn o la gent de l'entorn que a vegades no valorem com ens cuida, parlo sobre la meva història, com va ser el meu inici, quins trastorns tinc, com he gestionat les coses, parlo també dels intents de... Sí,
que no puc dir-ho, perquè si no em sancionen els vídeos. I parlo obertament també de la salut mental de manera més llarga. Si us agrada el contingut, us recomano anar allà i veure el més contingut més àmpliament i saber una mica més de mi i de la meva història. Ah, per cert, consejos vendo y para mí no tengo. O així era l'expressió, consejos tengo y vendo, és igual. L'expressió aquesta, que mai me sé com es diu, l'aplico molt, perquè, per exemple, us dic molt que us estimeu i us heu de cuidar i tot, però, clar, no predico amb l'exemple, perquè ara mateix jo no tinc l'autoestima com per donar exemple, però sí que us ho dic perquè sé que és no estimar-se, tractar-se malament i parlar-se malament. És a dir, quan parlo molts cops als vídeos i us dono aquest suport, aquests ànims, o us dic que les coses poden anar d'una manera, o la importància de l'autoestima, o de buscar coses, no és tant perquè ho faci jo, imagina't bé, que algunes coses sí, sinó és perquè jo estic en el cantó de no fer-ho i sé que quan no t'estimes, no et valores, et parles malament, per exemple, el mal que fa i no enfonsada que estàs. I sé que fent aquests petits gestos podeu millorar i podem millorar entre tots a estar una miqueta millor. Res, això és una mica el vídeo de curiositats i, bueno, el dissabte que ve farem un nou vídeo així més informal i no sé de què us parlaré. Ah, per cert, lo del polvete, això ja ho deixo a cadascú que faci el que vulgui.